En resumidament, l'experiència ha sigut positiva d'esta estada a l'Afganistan o què? Sí, jo l'experiència que he tingut, pues, per mi ha sigut bona, a pesar de lo que ha passat, però l'experiència ha sigut bona. Jo per mi la repetiria ara. Los que llegan per aquí, jo crec que no els agradaria que tornés a treballar. Jo per mi sí. Experiència bastant bona. Ara, ja que això, pues, els companys que s'han quedat, però ja que mirar per avant i acabar i fer-ho tot bé, però deix. Bona experiència, bona experiència. Tot i lo fort que ha sigut la mort dels companys, suposo que també, en certa forma, també vosaltres ho teniu assumits, que sou Sí, nosaltres sabem com... que nosaltres som militars, som professionals, i nosaltres vivim per això, algú té que fer la feina, el fontanet té la seva feina, nosaltres tenim aquesta feina. Sabíem que corria el risc, i... però mai ens ho esperem, ens tocaria a nosaltres, ens ha tocat i... N'hi ha que mirar per avant, en aquell moment te'n vens en terra perquè no saps què pensar, no te pots creure que en aquell company que estaves fa mitja hora o fa 3 dies, prenent una cervesa, ara no estiga. Doncs pues, n'hi ha que mirar per avant i seguir per avant.